qualsevol cosa. Aprofitant que avui això està tan ple de gent emprenedora, amb tantes idees, potser resulta que per aquí la gent s'està fent cavilacions, o potser vol saber alguna cosa més d'alguns d'aquests projectes que ens han parlat. Que voldríem fer alguna pregunta, alguna coseta, no? Algú que no veia mossegant-se la llengua i jo vaig a preguntar això. Ho digui. No. L'avi vol preguntar, a veure. Perquè hem dit que han aconseguit, el tema del finançament, han aconseguit una ajuda d'una fundació privada. Llavors, la meva pregunta és, hi ha algun lloc on us podeu assabentar de totes les ajudes que es donen? Hi ha centres de recursos on s'informi d'on estan aquestes ajudes? Perquè si hi són i ningú les coneix, doncs és el mateix, no? Estem igual. Hi ha d'haver algun... Sí. Nosaltres el primer pas que vam fer és anar a un centre de promoció econòmica, aquesta comarca, és on resols els primers dubtes, perquè això de ser autònom, això de l'ASTP, de l'ASL, això que hem de fer, no? I aleshores a nivell de finançament, malauradament per part del finançament públic està molt fluixa la cosa, i el pas d'ús va ser anar a una entitat bancària d'aquí de Sant Boi, de la plaça Catalunya, i amb tot el morro del món, i aquí estoy, què podem fer? I va ser una pòlissa de 6.000 euros i a partir d'aquí ens vam començar a buscar la vida en pàgines web i tot plegat de quins altres finançaments podíem parlar i comencem a descobrir altres iniciatives, altres organismes que t'ajuden a contactar inclús amb inversors privats. Nosaltres tenim un inversor privat d'aquesta comarca també, un empresari, que no té res a veure amb el projecte, però va confiar en nosaltres i ara ja hem hagut d'anar a Madrid a buscar una petita guardiola més gran i competitiva al 100% i demostrar que realment valíem la pena. Sí que n'hi ha en plena crisi, sí. Costa arribar-hi? Sí. Un mateix no pot arribar. I la gran ajuda que pot tenir a través dels equips tècnics dels ajuntaments és impressionant. Sembla que si tu tens clara la idea, al final hi haurà algú que confiarà en aquesta idea, no? Sí, sembla que cal només somiar-la i tenir ganes, il·lusió i força i tirar cap endavant. A mi això m'agrada molt, eh? I un Excel. També. Això el nen... El nen. Ens posem d'acord no hi havia pensat en l'Excel. Important. És que per això no he pensat en l'estació espacial, perquè no tinc Excel. Doncs... És que ho faig tot en OpenOffice. Comencem bé. Ja hi ha un primer Excel, ja. Estació espacial. Celda 1, celda 2. Exacte. Si en algun moment no l'enteneu és que està fent un curs de programació neurolingüística i la veritat és que ens porten tots És una mica de cap. Creo que estos son las palabras que... Alguna altra pregunta que estan molt disposats al veig amb oberts? Sí, estan oberts. Sí. Jo també ho veig. Mira. Ai, mira, una espontània. Sí, checa. No, una pregunta es más de intuición. O sea, ¿cómo superas ese momento en que dices, bueno, me voy a endeudar? ¿Cómo superas el momento que dices, bueno, voy a ir a pedir tal dinero, voy a embarcarme, voy a quedarme debiendo X dinero? O sea, como qué golpe de intuición diría personal que dices, bueno, voy adelante, tiro, me embarco económicamente, que creo que es lo que a mí personalmente me da como más respeto, ¿no? Sí. Bueno, supongo que era la pregunta. Sí. No, sí, era para tú, sí. Perdona, la miopía no enfocaba bien donde miraba. Es que estamos en fila. Ahora, o sea que... A ver, yo creo que cuando una sabe dibujar muy bien, y ya es una evidencia, ¿no? Pero te cuesta creértelo porque te sientes mal, porque no lo ves humilde y dices, oye, ¿dónde voy yo diciendo que soy súper buena haciendo esto? Pues es eso, es asumir que parece ser que igual todo se alinea y que van a creer lo que vas a explicar, eso sí, que no te tiemble más que un poquito el estómago, ¿no? Y entonces a partir de aquí es demostrar que las cosas las llevas pensadas, planificadas al máximo que una puede llegar, porque yo he aprendido una inmensidad de términos bancarios, inversores, brutal. No puedes llevarlo todo aprendido porque es imposible.
Y luego pues el decir, no, mira, esto lo traigo pensado, señor del banco, y luego también tú quedarte tranquila de cara a qué riesgos significa formalizar una empresa o ser autónomo, hasta dónde pueden pasar las cosas si van mal. Esa información, si la tienes dentro, yo creo que te ayuda. Si no, todos son enigmas y no te dejan dormir. Sería como si necesitáramos seguridad para tirar hacia adelante, ¿no? La seguridad. Un poquito. Muy bien. Jo crec que a vegades som tan modestos que no ens tirem una mica a la piscina, no? Vull dir, potser penses, això ho pots fer qualsevol, llavors jo no ho faig perquè ja ho deu estar fent algú altre. Llavors potser cal començar i si t'has de trobar algú que fa millor, potser fins i tot t'hi sumaràs. No em fotis que hi ha algú fent una estació espacial al Sant Boi, Escolta, podria ser. Que no sigui, Jo crec que demà tots els senyors de tots els bancos de Sant Boi Els invitarà les orelles i les estem fixant. Sí. una inversió. Bueno, Tu em deies que tenies alguna altra pregunta? no, jo això de la modèstia li anava a dir, no? Perquè és el que penso, que de vegades la gent es pensa no, això hi haurà algú altre que ho sabrà fer millor, llavors no fa res. Sí, això és veritat, És el que ens va passar a nosaltres quan la meva senyora feia unes truites molt bones, tu, va muntar un bar de truites. Ui, no diguis lo de les truites, no diguis lo de les truites. Què passa, que aquests no van saber continuar el negoci de la meva senyora? No continuïs per aquí ara, Van intentar fer un dia unes truites i els... Bueno, que va posar macerar els ous i es van quedar de... A la recepta ho posaven massa de l'ou 5 dies. no. Com que 5 dies, l'ou es va posar com una... Perdó. Si la meva senyora hagués pensat, hi ha dones que fan truites millors a Sant Boi, doncs no hagués obert el bar. Te'l tenia un ple tots els dies. Doncs jo, mira, en aquell moment tenia la seguretat que en això anava bé, i va ser un desastre. Però això no és aplicable al que estem comentant aquí, és una altra cosa. Bueno, comenta-li el de sanitat. Sí, no, bueno, el de sanitat és que ho heu sacat aquí, això, de veritat. Després agafeu l'alcalde, ens reporteu un momentet i parleu un moment cara a cara amb Per això li queda bé jo. Això, Arnau. Alguna altra pregunta per a aquests senyors, Algun comentari? També pels d'abans, que no se n'han anat. Sí, Jo voldria afegir que si tu no estàs conforme amb com tens la vida, l'has de canviar. I això hi ha gent que està conforme amb com viu i gent que no n'està. Aleshores, no pots estar... Jo crec que si ets jove i tens empenta, el que pot passar és que perdis diners, però hauràs guanyat una experiència. Si això creus que ho pots assumir, doncs ho has d'intentar. I si no ets tan jove, també, No ens fessin una idea equivocada. No, però això m'ha vingut una altra pregunta, al cap, fixa't. Perquè parleu del vostre projecte i de la vostra vida com si fossin gairebé sinònims. Llavors, això és molt interessant, és a dir, t'has d'emportar tot el projecte cap a casa. És a dir, tu decideixes unir-te en cos i ànima al teu projecte i passes a ser el projecte. Fins a quin punt? No sé, és a dir... Papa, què? Et penses que ets un pare? Sí, fins molts anys ho vaig estar pensant. Ara, com us he deixat de fer a vosaltres... Doncs és normal el que em passa. No, però insisteixo, no? És a dir, tot t'ho portes a casa. No és com una feina on vas les teves hores i tornes a casa. No, tu estàs allà pensant el finançament, no pots dormir. Jo crec que passes per fases. El que tu comentaves abans, que es necessita, hi ha moments que necessites una família amb molta tolerància perquè ha d'aguantar carros i carretes les històries teves. Passes per fases, és així de clar. Jo ara, per exemple, fa uns anys en la qual el divendres a les 6 de la tarda plego i me'n vaig a comprar al mercat i s'ha acabat. Intento no retornar fins al dilluns, però reconec que hi ha hagut èpoques que cap de setmana i tot el que calgui. Crec que sí que és un projecte de vida, més que un projecte, però és que en el fons la professió d'un forma part de tu mateix, no? Si, com deia ella, tu has escollit una opció personal, clar, si jo només vaig a treballar per guanyar diners a final de mes, no estem parlant d'això, estem parlant d'alguna cosa més. Fantàstic. Jo els vull agrair molt, crec que ja estem... Sí. Ja comencem a tindre els ciments sòlids, ara quan arribi la carta quedarem de velles. Jo els pensaré ara també, els dolents patons que m'encanten. Moltes gràcies. Un plaer. La mare que no deixarà propina aquesta tampoc,